olvidarte, no. Eso que habíamos quedado, que solo era algo casual, una noche y ya no más. La jornada d'avui és per celebrar el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, que és el 3 de desembre. El que hem fet és que no només les persones amb discapacitat poguessin participar amb els suports que necessitessin, sinó que, a part, els monitors eren dos persones amb discapacitat i dos sense discapacitat, per mostrar a tothom que les persones amb discapacitat tenen moltes capacitats, no? Que no només poden fer de públic i de participant, sinó que, a part, poden impartir activitats ells, no? No sé, però molt bé, m'he sentit molt bé i tranquil·la i ha sortit tot bé per això. L'Esteban m'ha ajudat, hem estat junts ensejant, els dos. Gràcies per tots, sempre con cariño. Y un besito para todos, que quieren mucho por la mami, Marta.